Des del 7 d'agost ja poden sol·licitar-se les beques per a nivells universitaris i no universitaris. Des del Front Estudiantil Unificat de València volem facilitar la vida a l'estudiantat i per això anem a ajudar-vos a emplenar la sol·licitud de la beca del Ministeri d'Educació per a la universitat. Comencem. En primer lloc, cal accedir a l'apartat del web del Ministeri referent a l'educació universitària. Us deixem l'enllaç a la caixeta de descripcions. Un cop a la pàgina podem veure que el termini de presentació finalitza el 15 d'octubre. Si encara no estem registrats perquè és la primera vegada que presentem una beca online per al Ministeri, cal que ho fem. L'usuari serà el nostre DNI o NIE i normalment ens registrarem com a persones físiques sense certificat digital. Si ja estem registrats, només caldrà accedir al formulari. A més de començar, cal llegir detingudament les instruccions. El més important és tindre en compte que si passes 5 minuts sense tocar cap botó, el sistema es desconnecta, per la qual cosa caldrà guardar cada pàgina que emplenem per seguretat. És necessari donar el teu consentiment perquè el Ministeri tingui accés a les teues dades i als de la teua unitat familiar. Abans de passar als 3 fulls que té el formulari, és necessari verificar la nostra identitat, per la qual cosa hauràs de tindre el teu DNI o NIE a mà. El primer full està composat per les teues dades personals, domicili i número de compte on ingressaran la beca. El segon full es refereix a la unitat familiar. Així pots trobar-te amb problemes si la teua família no entra dintre dels paràmetres de normalitat del govern. Si tens algun problema perquè no trobes un nom correcte per omplir la unitat familiar, és recomanable que et poses en contacte amb la unitat de beques de la teua universitat. El tercer i últim full es centra en els teus estudis a la universitat, grau, etc. Quan ja estiga tot, cal que presentes la sol·licitud. Un cop presentada, no podrà modificar-se. En cas d'error, tindràs que fer-la de nou i presentar-la. Per a veure si és correcta, cal que et descarregues una còpia en PDF amb el resum de la beca i ja està. Només caldrà esperar la resolució. Molta sort a totes i a tots!